Hola, benvinguts tots i totes a aquest acte, a aquest final d'aquesta campanya, que és com una ona expansiva, que vam idear amb la participació de 25 dones targarines, a les quals des d'aquí vull agrair el seu compromís disposant de la seva imatge i dels seus referents, de tots aquells familiars, amics, que es veurien afectats
cas que velles fossin assassinades per aquesta terrible xacra que és la violència masclista, tota aquesta ona que aniria més enllà de la simple mort, si és que es pot dir simple mort, perquè va molt més enllà. I avui, 25N, un mes després de presentar aquesta campanya, que ens ha anat acompanyant, cartells i amblones, com la que tenim a darrere, com la que penja de les parets de la biblioteca, on tenim la sucaina, amb aquesta campanya avui clourem amb aquest acte, aquesta campanya magnífica amb la música, amb les veus, que també es transmeten com una ona expansiva i que serà un punt final d'un mes d'actes, tallers, conferències que s'han dut a terme a la nostra ciutat des de la Regidoria d'Igualtat per tal de conscienciar i de previndre els efectes de la violència masclista. Agrair a tots els que heu participat en els actes i tallers i les xerrades i agraïm molt especialment avui la participació en aquesta cloenda del Marcel Fabregat, de la Coral de Vedruna Tàrrega i de Cruma, que han unit les seves forces per poder fer aquest acte que estic convençuda que serà un motiu especial i que ens quedarà en la memòria. També agrair-vos a vosaltres la vostra presència. I deixo pas, us dono pas, avui ens acompanya la directora dels Serveis Territorials d'Igualtat i Feminismes a Lleida, l'Helena Fuses, i li dono pas perquè us explico una mica també el que des de la conselleria, aquesta conselleria recent estrenada que tenim enguany per primer cop amb un govern de la Generalitat dedicada a igualtat i feminismes, com s'intenta lluitar contra aquesta xacra de la violència masclista. Gràcies a tots per ser-hi. Bona nit, moltes gràcies, Alba, per convidar-me, perquè ja sabia que teníeu una gran ona expansiva d'actes i de tallers per treballar aquestes qüestions i només aportar un petit gra de sorra del que s'està fent, com ja us ha anunciat l'alcaldessa, des del Departament d'Igualtats i Feminismes de la Generalitat. Us diré el nom de la consellera perquè molta gent encara no ho té controlat. És la senyora Tània Verge Mestre, la primera consellera d'Igualtat i Feminismes, un departament que ha vingut per quedar-se i que està treballant de valent perquè a nivell de serveis per les dones, però també per altres col·lectius LGTBI, les persones que han arribat d'altres orígens o per situacions de violència masclista, que és el que fins ara té el departament, doncs ha ampliat el finançament a través d'uns criteris de transparència i Tàrrega encara no té 20.000 habitants, que és el límit que tenim posat, i per tant a Tàrrega li correspon tots aquells serveis que es plantegen al Consell Comarcal de l'Urgell, però que esperem que a poc també aneu notant moltíssim a la ciutat. Estic parlant dels SIADs, estic parlant dels SAIs, estic parlant de la resposta urgent en situacions de violència masclista que necessiten aquest tipus de resposta perquè la vida de les persones, en aquest cas parlem de les dones, està en perill, i estic parlant de la vida compartida amb totes les persones que han hagut de venir d'altres països malgrat, a vegades buscant unes noves oportunitats i a vegades malgrat la seva voluntat, com és el cas de les guerres, com és la situació de la guerra d'Ucraïna. Altres serveis que té la Generalitat poden ser els CIES, que són serveis d'intervenció especialitzada, i altres coses que estem fent també al voltant del 25 de novembre per la simbologia també que té aquest nom, perquè sabeu que és el dia de la commemoració per l'erradicació de la violència masclista, perquè es van matar unes dones i intentem en una fàbrica perquè es van revoltar i intentem fer cada any una mica d'homenatge també. Estava dient que ara s'ha aprovat al voltant d'aquest dia un nou protocol amb intervenció deguda per l'erradicació de les violències masclistes i que a partir d'aquí altres serveis que ja existien s'aniran millorant i que circuits que existeixen per col·laborar amb salut, amb educació, amb els diversos serveis d'una mateixa comarca s'actualitzin, que no vol dir que no estiguin treballant, sinó tot el contrari, es puguin actualitzar amb les lleis que tenim, que no són recomanacions, sinó que són lleis, a veure si anem avançant en aquest fet que les dones, pel fet de ser dones, no vegin disminuïts els seus drets. I no m'enrotllo més perquè el que heu vingut a veure és l'espectacle, igual que jo. Estem a la vostra disposició des del març a Lleida
I a l'Ajuntament de Tàrrega teniu també un punt d'entrada de qualsevol necessitat que pugueu tenir com a ciutadanes i ciutadans en relació al nostre departament. Moltes gràcies, repeteixo, per haver-me convidat i totes a gaudir d'aquest espectacle que tantíssima gent, perquè abans he vist que estaven assajant, ens volen oferir en el dia d'avui. Moltes gràcies. Les violències masclistes contra les dones tenen un impacte que és com una ona expansiva. En la seva expressió més contundent i extrema, aquesta ona s'inicia amb el feminicidi. El seu impacte es va estenent des de les persones més properes, família, amistats íntimes, cap a persones més allunyades, de l'àmbit del treball, l'escola, l'associacionisme, el gimnàs, el comerç, el veïnat. Qualsevol persona que hagi conegut a la víctima rebrà l'impacte. L'impacte d'una ona expansiva. Si em matessin per ser dona, afectaria a la meva mare tot, al meu pare també, als meus germans i les meves germanes, Soribà, Fenda, Fatu, Kevin i Tai. Les meves cosines Aisha, Fatu, Aminata, Mariama. Els meus cosins, Soribà, Lamin, Mohamed, la meva tieta Fatumata. Les meves amistats, Anna, Cristina, Neus, Joana, Valentina, Joana, Sandra, Lluïsa, Maite, Issa, Anna, Laura, Enar, Fran, Eva, Raquel, Ferran, Marc, Margarita, Àlex, Juan, Víctor, Belén, Tània, Rebeca, Aroa, Tatiana i Rubén. Els meus col·legues, Mercè, Esther, Huc, Roger, Ivan, Dani, Marcos, Víctor, Valèria, Sara, Eli, Maria, Àngel, Xavi. Les persones del gimnàs, Lluís, Sergi, Andreu, Esther, Sandra, Rubén, Aitor, Milena, Catalina, Belinda. Les meves companyes de teatre, Yolanda, Laura, Lorena, Núria, Montse, Sara, Xavi, Jordi, Eli. Companyes de la universitat. Qualsevol persona que m'hagi vist actuar. Les amistats dels meus familiars, companyes de feina, l'alumnat que tenc i moltes persones de Tàrrega.
germà, Jordi, la meva cunyada, Sara, la meva àvia, Pilar, i el meu avi, Josep. Les meves amistats, Sara, Eva, Alba, Albert, Laura, Eman, Cristian i Marc. La meva parella, Miquel Àngel. Les meves tietes, Pilar, Agustina i Filo. El meu tiet, Ignasi. Els meus cosins i les meves cosines, Núria, Mireia, Anna, Ona, Laia, Max, Anna i Joan. Qualsevol persona que té a veure amb l'associació ALBA. Si em matessin per ser dona, afectaria la meva filla Abril i el meu fill Noah, la meva parella, el David, els meus germans i les meves germanes, Mercè, Josep, Conchi, Ramon, Rosa, Juan, Mari Carmen, Rafa, Manel i Susana. Els meus cunyats i les meves cunyades, Josep, Carmen, Maria Rosa, Mari Carmen, Joan, Merche i José Antonio. Els meus nebots i les meves nebodes, la Laura, Gerard, Albert, Laia, Marta, Patrícia, Noelia, Manolo, José, Natàlia, Sandra, Pablo, David i Adrián, Aitor, Raúl, Clàudia, Maria, Clàudia, Aleix, Lluc, Emma i Aran. La meva família política, Josep, Consol, Núria, Manu, Marc, Ernest, Imma, Marta i Alba. Els meus cosins i les meves cosines, Isa, Juan, Soco, Paco, Mercedes, Maria del Valle, Rafael, Manolo, Mercedes, Maria José, Fina, Carmen, Guillermo, Javi i Antonio. Les meves amistats, la Sònia, la Jessi, l'Anna, la Laura, l'Anna, l'Enar, Fran, la Puri, Pepi, Jenny, Lorena, Carol, Carlos, Àlex, Òscar, Sandra, Xavier, David, Ruth, Rosa, Montse, Susana, Vanessa i Cristina. Les meves companyes i els meus companys de feina, la Judit, Lis, Jordi, Anna, Maite, Núria, Laia, Oriol, Laia, Alexandra, Montse, Omi, Maite, Vivi, Toni, Núria, Jan, Eli, David, Albert. Els meus usuaris i les meves usuàries, Ivan, Xavier, Rosa, Laura, Juan, Paul, Leidis, Sheila, Anaïs, Eva, Alba, Sergi, Arnau. Els antics companys i companyes d'escola, Montse, David, Josep, Xavier,
Cristina, Rosa, Fina, Jordi i el Ricardo. Moltes persones conegudes, Joan, Maria, Pere, Montse, Anna, Josep Maria, Conxa, Pep, Alba, Albert, Carmen, Arnau, Pau, Francesc, Maite, Marcela, Èlia, Èlida, Antònia, Elna, Manel, Sofia, Joana, Adrià. La força de l'ona expansiva, l'impacte permanent, més enllà de la víctima i les persones properes, arriba molt més enllà. És responsabilitat comuna de tota la societat acabar amb aquestes violències. Responsabilitat teva, meva, és la nostra responsabilitat. Des del veïnat, el comerç, el gimnàs, l'associacionisme, des de l'escola, l'àmbit del treball, les persones més allunyades, les amistats més íntimes, la família. La força de l'ona expansiva ha de ser la força per aturar-la i l'impacte, la contundència per preveure-la i actuar. Un vaixell al port pot estar segur, però no ha estat construït amb aquest fi. Naveguem contra les ones per canviar el rumb de l'àrea. I ara? Ara què? Què fem? Fem